Bona tarda, nosaltres som Party, una cooperativa de creativitat de Vic, i som els encarregats de la proposta guanyadora del cartell de la Diada Nacional de Catalunya 2025 i ara en Roger us explicarà una mica el que hem creat. Una mica ho hem explicat abans, en el moment que se'ns va encarregar la campanya i es havia parlat de la diversitat, vam creure molt oportú que fossin els propis catalans qui creessin o qui interpretessin una mica el nostre símbol, en aquest cas com és la senyera, i a partir d'aquí vam demanar l'ajuda o vam acudir a diferents col·lectius diversos que podem trobar a la nostra societat, que per sort és molt rica, des de nens fins a ancians, i una mica a cada col·lectiu se li va adjudicar una tècnica pictòrica on es poguessin sentir còmodes. Per exemple, en els nens, gomets, pintures, els ancians van voler treballar més amb temes de fil, i a partir d'aquí cadascú va fer una interpretació de la senyera. I agraïts per tots, tant pel FAT com pel Palau Robert per poder acollir tota aquesta exposició, i no gaire més. Veniu a veure l'exposició!